Hi ha hagut deixadesa, irresponsabilitat, sensació d'impunitat absoluta. I no era només perquè, per aquella frase que jo deia de sempre s'ha fet així, sinó perquè eh, anava una miqueta més allà i hi havia el convenciment de sempre s'ha fet així i sempre se seguirà fent així perquè sempre seguirem governant nosaltres. Però van haver unes eleccions i Castelló va dir prou. El que parla és de cultura organitzativa, de què ens hem trobat en una organització de 1.200 persones en l'Ajuntament, cultura d'empresa, per a ens entenguem, després de 24 anys de govern monocolor. 24 anys de govern monocolor és un règim. S'ha convertit en un règim i en una determinada manera de fer-ho. Els senyors d'aquest govern eh, dedicaran tots els seus esforços i tot el nostre talent, poc o molt, sigui el que sigui, a recuperar la pulcritud administrativa i econòmica. I la transparència jugarà en aquest procés un paper determinant. Segur que coneixen vostès que el 9 de desembre entrarà en vigor la nova llei de transparència que ens obliga a que tot això que els he explicat siga públic i estigui controlat per tot el món de forma transparent. Per tant, impedirà algunes d'aquestes pràctiques nocives per a la imprescindible bona relació que hauríem de tindre empreses prestadores de serveis i ciutats. Sàpiguen que el dia 9 de desembre l'Ajuntament de Castelló estarà en condicions sobrades de complir en tot allò que la llei de transparència ens reclama i que, a més a més, tenim la intenció d'anar molt més enllà per la tranquil·litat de vostès i per la tranquil·litat nostra.